Qui comença? Vinga. Bona tarda, Ivonne. Hola. Fa més de 3 mesos de l'últim partit, com està l'equip abans d'aquesta fase final? Bueno, està clar que les sensacions eren millores fa 10 dies, no? Amb bon feeling a nivell físic, a nivell mental, amb molt ritme, però està clar que aquests problemes que hem tingut amb el Musli, amb el Musa i en l'última setmana amb el Tyson, està clar que per la feina del dia a dia ha estat un problema, no? I sabem que seran 10 dies amb molta exigència, especialment a nivell físic, i està clar que no arribem en les millors condicions si comparem amb fa 10 dies, no? Però crec que sabem el que som capaços de fer i aquestes han de ser les nostres armes. Jo demanar-te una miqueta per l'actualitat. Avui hem conegut el fitxatge del Toundé, una miqueta com el valores i fins a quin punt creus que podrà aportar l'equip tenint en compte que pràcticament no coneix ningú. Bueno, jo crec que és la millor notícia que podíem tenir, no? Trobar un jugador que ens dona especialment el que trobarem a faltar, no? Defensa, rebote, energia, aquesta intensitat que estem acostumats a rebut del Musa, un jugador que sense experiència a l'ACB però amb molta gana i amb un desig de demostrar-se i de demostrar que pot jugar a l'ACB molt gran. Crec que el club s'ha mogut espectacularment en aquesta situació perquè no és trobar un jugador, és trobar un jugador que no esté molt lluny i que tingui les circumstàncies adequades per poder arribar, tot i que no estarà amb nosaltres fins diumenge, dilluns, per el protocol sanitari, però esperem que entre tots l'ajudarem massa per ajudar-nos, perquè ell ens ajude la propera setmana. Com es troba per això l'equip mentalment? Bé, com vaig dir, crec que les sensacions fa 10 dies eren molt bones. Crec que estaven bé, amb molt ritme, amb una bona mentalitat, amb desig de competir i d'intentar aprofitar aquesta oportunitat que tenim tots equips de guanyar una liga en 15 dies. Has d'arribar en un bon estat físic i anímic i crec que l'equip estava molt bé. Ara està clar que amb aquests problemes la situació no és la mateixa, però la il·lusió d'anar-hi i d'intentar fer un bon paper i competir i veurem. Crec que és molt imprevisible perquè tampoc sabem com estaran els altres equips. Doncs una mica d'incògnita per tothom. Com es troba Dejan Musli? Va tenir un problema al genoll com 10 dies després de tornar. Va estar amb tractament i esperem que pot ser que no arribi per el primer partit, però esperem que pugui arribar més tard i ajudar l'equip. Com t'ho faràs per això quan ens falta Musa, Dejan, que hauran de jugar a la pivots dintre de l'aventura, jugadors que no estan acostumats, no? Evidentment, tot i que Toundé ens ajudarà, segur, però crec que, com ja vam fer al desembre, crec que ens hem de reinventar, fer coses diferents, canviar una mica la mentalitat i és una pena que això va arribar fa una setmana, perquè si trobem aquesta situació fa un mes,
doncs tens marge de maniobra i marge de canviar coses, però ara hem de fer-ho ràpidament, com vam fer-ho a desembre. Doncs, crec que aquest equip ha mostrat una capacitat d'ajustar-se a la situació molt gran i molt important, i això ens dona esperança i il·lusió de fer-ho una altra vegada. No sé si creus una mica que aquesta fase final s'ha d'afrontar una mica com si fos la Copa, perquè no aneu ni molt menys com a favorits, és una mica a veure fins on es pot arribar, com va passar a Màlaga. Sí, però la Copa és una competició que si guanyes jugues i si perdes te vas a casa. Aquí si guanyes, perfecte, mantens la il·lusió, si perds, doncs pot ser que te queda una bala, només, no? I pot ser que arribes a l'última jornada o tant de bo amb opcions de classificar-te per semifinals, o pot ser que estàs pràcticament descartat al tercer dia. No ho saps, no? També va ser molt important com arribaran els rivals aquests últims 3 dies. Igual pot ser que són ells qui no tenen cap opció, no? És una competició totalment nova, que no tenim cap referència de com pot ser, i a més, després de 2 mesos sense jugar i sense cap partit amistós, doncs va ser molt novedós per tothom, i per això crec que serà molt exigent físicament i mentalment. A mi m'agradaria demanar-te per si consideres que hi ha algun jugador en particular que hagi de fer una passa endavant, tenint en compte tot el context. No sé, per exemple, Nacho, com va ser el cas al desembre, o fins i tot més Walker, que també va jugar de l'epivot. Consideres que va per aquí? Per exemple, aquests 2 jugadors haurien de fer una passa endavant amb el context que hi ha? Jo crec que tots els jugadors han d'estar preparats per donar aquest pas endavant i per fer coses diferents a les que estan acostumats a fer, però que l'equip les demana, no? Està clar que Walker pot ser que jugui de 4, pot ser que el Tyson jugui de 5. Crec que hem d'estar preparats per tot això, i no només per fer-ho, però també per fer que això sigui un problema pels rivals. Però sí, crec que hi ha jugadors que arriben a aquest moment en molt bon estat físic, i que pot ser que això les doni un avantatge, un plus per competir inclús millor del que han fet fins ara. També com es troba Tyson, no sé què té, però suposo que és algo muscular, no? Sí, no està molt malament, però hem d'anar amb precaució, perquè crec que hem fet un treball espectacular a nivell de preparació, de prevenció de lesions, i pot ser que sense el Musa, sense el Musli, per treballar i per entrenar, doncs aquesta exigència pot ser que li ha fet una mica mal, i l'hem localitzat a temps, i ara hem d'anar amb precaució per no fer-li més mal. Crec que arribarà segur, però hem de tenir precaució. La resta estan bé físicament? Sí, també, o molt bé, diria jo. Vull preguntar-te pels últims 2 que van arribar, pel David i pel Banja. No sé si ja els veus que estan una mica a nivell de la resta de companys, o encara els falta una mica, o com els has vist? No, a nivell físic crec que estan bé, perquè els 2 jugadors no van a patir un confinament com els d'aquí. Banja ha fet vida normal fins les 6 de la tarda a Belgrado, i ha pogut entrenar i ha vingut no al mateix nivell que els seus companys aquí, però a un nivell que en 4 dies, 5 dies va estar perfectament. I el Walker li va costar una mica al principi, els primers 4 o 5 dies, però mica en mica crec que s'ha igualat al resta dels companys, crec que estan bé.
Més enllà del tema del joc interior, no sé si per tot el que ha passat, per aquesta situació de jugar 2 partits, un partit cada 2 dies, a 3 mesos sense jugar, si creus que en general, ja no només vosaltres, veurem un bàsquet molt diferent al que estàvem acostumats. No ho sé, no tinc cap idea. I crec que ningú la té, perquè no ho sabem, no? A nosaltres ens agradaria molt fer el mateix bàsquet que hem fet fins ara, però no sabem si podrem fer-ho. A més, ara sense Musa i sense Musli no ho sabem, no? Ens agradaria. I els altres equips, no sé dir-te si els equips que estan acostumats a jugar més lent tindran avantatge, si no la tindran, perquè crec que és una incògnita molt gran. No tenim cap idea com arribaran el rest dels equips i com arribarem nosaltres. Les sensacions són bones, però sense cap partit per veure-ho és complicat fer un diagnòstic. No et dona ràbia que no haver recuperat el millor Musli i no t'agradaria recuperar-lo per aquesta fase final encara que sigui ja molt complicat? Ara mateix prefereixo pensar en els que estan i en com aprofitar-los i com cuidar-los i com exprimir-los i com guanyar amb ells, que pensar en què seria amb el Musli, que seria amb Musa, que estava entrenant increïble fins a lesió, increïble, com no ha fet en tot l'any, però ara pensar en què seria no sé per res. Cal pensar en com són les coses i en com hem d'afrontar-les. Fem una última? Ho has comentat una miqueta, però m'agradaria incidir en el tema. Quin consideres que serà el factor més important, tenint en compte tot el que està passant? Arribes amb una plantilla curta, molts jugadors que amb prou feines han estat en dinàmica. No sé si el fet de dosificar-los durant els partits amb la complicació que té, perquè són 5 partits en 10 dies o 8, quin consideres tu que serà el factor més important de cara a València? Bueno, està clar que l'aspecte físic és clau, no? Però no pots parlar de l'aspecte físic en aquestes situacions en les que estem sense parlar de l'aspecte mental, de la duresa mental, de que la gent esté ficada en la tarea, de com afrontar les derrotes, les victòries. No hi ha temps ni per gaudir o per partir per una derrota o una victòria, perquè en 48 hores tens un altre partit. Doncs crec que com gestionem les situacions i com arribem al partit a nivell mental i a nivell físic serà clau per nosaltres i per tothom, jo crec.